Les arts escèniques també seran protagonistes aquest cap de setmana a Granollers. Diumenge al Centre Cívic hi ha una funció de teatre representada íntegrament per actors amb discapacitat o malaltia mental. Es tracta de la comèdia Catalunya sense barreres, una obra que farà riure als assistents i que també els farà veure que tots som capaços amb voluntat i esforç. En Manel i en Pedro són dos dels actors de l'obra de teatre Catalunya sense barreres que aquest cap de setmana representen al Centre Cultural de Granollers. La companyia la formen 8 actors amb alguna discapacitat o malaltia mental, a més de la menta, la gossa pigall d'en Pedro. L'obra narra en clau d'humor el programa de ràdio que des de fa 14 anys els actors realitzen setmanalment a Barcelona. Desenfadadament, doncs el que és sord no escolta el que li diuen i el que és sec doncs no veu el que d'allò, però és desenfado i es demostra com unes persones amb deficiències poden treballar perfectament y realmente al final es toca la fibra. Yo soy de los que piensa que las entidades están ahí, que somos nosotros los que nos tenemos que integrar por encima de esos tópicos que existen. Si yo puedo estar en una colla gigantera llevando un gigante, o puedo estar en un grupo político gestionando política, ¿por qué concepto no puedo considerarme ciudadano normal? El Pedro va néixer amb una malaltia degenerativa de la vista que l'ha deixat cec, mentre que en Manel és sord per culpa d'un accident domèstic. La pèrdua d'un sentit és una experiència a la que cal sobreposar-se. No te intentes comerte esta, porque lo único que vas a conseguir es vivir amargado, que vivan amargado tu entorno. Hay que vivirlo siempre en positivo. Lo que puedas hacer, hazlo tú, no esperes que te lo haga la gent. L'espectacle Catalunya sense barreres arriba a Granollers després d'una gira per Ponferrada aquest estiu i està en procés d'aterrar al Teatre Nacional de Catalunya. Estem a punt d'acabar aquest Infovallès. Tot seguit serà el torn de Taula Política, que avui entrevista l'alcalde de Cànoves i Samalús, José Luis López. I després, l'Infosports DX, a les 9 del vespre. Però abans de marxar, ens queda una última informació de la jornada que hem de donar. I és que aquest 14 de setembre, BOTV ha complert 2 anys. Estem d'aniversari i no cal dir que pels treballadors de la casa aquesta data ens fa molta il·lusió. Per celebrar-ho, la millor manera, hem pensat, era fer-ho amb la nostra audiència. Per això, micròfon en mà, hem sortit al carrer i hem recollit algunes opinions. Gràcies a tots, de veritat, per fer possible BOTV i també felicitats per tots vosaltres.